Estem aquí amb l'Olelie I la Berto? Estem aquí provant menjar. T'has donat compte que cada cop estem pujant més de nivell? Vam començar per stories. Vam començar per stories al Plous. Després vam pujar els normals, vam fer un destacados, ens vam passar reels i ara estem gravant amb càmera 4K. Tens una pestanya. I una cosa superimportant, obro per primer cop en el canal un giveaway per tots vosaltres de diferents ítems que aniran sortint aquí. El que no ens volem menjar. Exacte, perquè vosaltres també tingueu l'oportunitat de provar-ho. I no menjar-vos-ho després. Exacte. L'únic que heu de fer és comentar aquest vídeo dient que... Què poden dir? Ens heu de fer la pilota. Sou les millors. Jo et pago el lloguer d'un pis perquè proveu menjar juntes. Un Airbnb, anem d'Airbnb. Exacte, aquesta seria molt bona. Així que, bueno, només heu de comentar això. Si tens un Airbnb... I estem anant a un lloc nou, que és un lloc latino. Estem emocionades per banana chocolate. Sí. Annyeonghaseyo. Home, si entres i dius annyeonghaseyo. Què és això? Hem comprat només 2 coses. Teves de... Estem amb una i un tiktoker. Comprovació, mireu això. Oh! Ha sigut una mica fracàs això d'anar al latino, no? Explica. És que no hi havia pràcticament res. Hi havia moltes coses, però d'aquestes congelades que, tipus, la massa d'arepa. Però ens feia molta mandra. I la pitjor notícia, s'havia acabat el plàtan amb xocolata. Sí. Així que hem anat al nostre japo de confiança. Xino. Hem anat al nostre xino, confiança. Molt simpàtics, jo crec que no ens coneixen. Jo crec que la senyora que ha entrat darrere nostre s'estava burlant amb el senyor d'Honduras. Comprant molta més. Apartarem això, farem veure que només hem anat al latino. Nena, un desenfoc i tot aquí. Profunditat de cap. Xifles. I això és Amazona Fruit Guanábana. Nena, és que aquest desenfoc estic obsessionada. Ara jo. Vale, 3, 2, 1. A veure, està bo, però no pica una merda. Jo crec que li falta potenciador del sabor. És com bo. És el típic que menjaríem mirant una pel·li. Molt bé. Guau. Està bo! A veure. Té gust d'un vull frutes. Però té més... Texturilla, Sí, texturilla. molt bona nota. Això serà el que ens salvarà. Bueno, ara estem... xines. Quin fa més por? Més I por. això? Què? Snack a base de konjac picante. Què és konjac? Que m'ho No, després, perquè el del pato va ser un trauma. A mi quan algú m'ha respondut la història més, estàs menjant llengües de pato? Que venen literalment... El que t'he dit, venen en paquets. És com ketchup. Però és que no hi ha ni un arbre fàcil, no volen que l'obris mai, literal. Sisplau, no consumeixis. Ah, les dents! Bueno, És que queda amb una mica de sort és una planta. Tia... Vinga, va. 3, 2, 1... Tot té el mateix gust sempre. Close up. Té com mini, Però és que em fa molta mini por. tentacles, Em fa molta por saber el que és. Busquem-ho. Busca a internet què és. Konjac. Mira, és una planteta. Gràcies a Déu. Voy a posar-me una foto aquí. És un lliri. Foto. No passa res, posa a menjar. D'acord. Tenim aquí... Són pèsols, oi? Tot el que sigui de pèsol està bo. Aquests envasos estan relacionats amb gastar plàstic d'aquesta manera, els encanta. Ara segur que està individualment embolicat a més. Espero que no. Tens raó. És que... Estan pollos. Me cago en la puta. Oh! Perquè té all, a més. És com que... m'he posat contenta i després he agafat el sabor i he dit, què? Con sabor a ajo. Però està bo. És com que no s'acaba mai de la meva boca, com te n'estàs menjant més.
Que sembla ajo del terra, en plan, saps si és tot l'ajo? Sí. Va, pega. No, ara l'ou. Fes-ho pausa. What the fuck is this? Que han estat cuinats 120 minuts a 65 graus. Que asco. Què? Són huevitos fumats, Berta, estarà boníssim. Nenes, que sembla una oliva gegant. Expectativa versus realitat. En plan, això havia de ser... Va, estan bons. Però saps a què té gust? A la llengua d'ànec. M'ho està fent molt de fàstic. I mira que jo me l'he acabat. Buah. Jo me quedo amb Latinoamèrica. Escoge tu fighter. Jo crec que estarà més bo això, així que provem primer això. Vale. Ai, ara està aquí. Com tu. Això no té res de carn, té un 1% de carn. The fuck? No té gust a res. Té de carn. Però això la gent s'ho menja, tu vols dir així. Ah! Sí. Ai, que mono, no? Com s'obre, mira com... Mireu, això... Si té alguna... No, però és que mireu per darrere. És que això té bona pinta. Això és bona Serà gust de pinta. sèsam, serà molt cookie. Només bo acostuma a ser que es pot cuinar. Ai, no. Ai. No contaminis. Ah, té coseta. Oh, tindrà És dolç. pansa, sí. 2, 1. Segur que va guai. No es posa mala cara, està bo. Però no té gust. Una mica soso. Ai, a mi m'agrada. És que aquestes coses, que totes les que hem provat en general, tots els vídeos, estan bones, però mai les menjaria molta estona. Faria un Una mordidito. peixalada i ja està. Ens queden 2 ítems. Aquestes aletes. I després aquest ramen. Picarà molt. Així que... Eres en anglès, d'alguna manera. D'acord! Hem cuinat les aletes. Fan bona olor, però no sé si fa la bona olor de del meu pollastre o de... Nena, és bona olor d'aquest pollastre. A sobre vaig blanca, nena. Jo també. Està bo. Però això sí que m'ho menjaria. Tu pots acabar. De fet, m'ho estic menjant. Què? Això és el més bo que s'ha creat en aquest món. És Made in Vietnam. I per què es diu Amèrica? M'han agradat molt o tinc gana? No has vist Shooting Stars, tu encara? Què és utilitzar? Sigues adoctrinada i entra en el cul. XG! Que guai el videoclip, vaya locura. Tu no et surten mai aquells TikToks d'un pare, d'una filla que està esperant i arriba el pare amb una olla i ferraca i ho tira tot i la nena i comencen a menjar així, nom. No estic boja. No, estic segura que hi ha gent que li duri. I jo... Però tu vaja, et sembla Tenim el trauma del rus. Tenim el trauma d'aquells fideus russos. Fa pudor de... Saps la tomata de superdolenta? Sí. Uau! Pica molt, tia, pica molt. La crema en la boca. Crec que és més picant que he picat mai. Jo crec que també és el més picant que he menjat mai, Hòstia. Que vull més No sé perquè... si vull per un altre. Ja pots Fiquem formatge o alguna cosa. Que no hi formatge. Potser ens morim sense formatge. El que dir! Així que som-hi per una altra ronda. Com collons estàs fent? Cada cop. És com que té gust espaguetis que faries amb tomàquet i li tiraries mandonguilles, però a sota, pum! Pica. Vinga! Buah. És que si no... Està molt bo, eh? Buah. En plan... Tia, m'està caient a punt... M'està a punt de caure. M'està a punt de caure la llagrimeta. Jo estic suant. Que se'ns acaba el guaianava. És que és traicioner, que quan t'ho poses a la boca és dolç i bo. I després... Tia! Més. Hem vingut a lluitar. Uau,
La llet sí que calmo. Jo crec que fins aquí la tortura. Vinga, va. És que és l'últim vídeo de menjar Que farem el pisito. que farem al pis. Passa res. Jo espero i tinc fe que no sigui l'últim pisito... Ai, espero i tinc fe que no sigui l'últim vídeo provant coses. Segur que no, segur que no. Pues haurem de fer l'Iram. A una peixera ja, prohibit menjar i nosaltres ja. Mira, n'hem menjat aquí. No! No! Bueno, no, sabeu què passa? És que nosaltres no sabem què farem amb la nostra vida l'any que ve. No, l'any que ve no. Si fos l'any que ve tindríem temps, però és que la cosa és que estem a juny, quasi, No passa res. i al setembre hem de fer una reitxa, però no passa res. Fantàstic. Adéu! Adéu, gràcies! No puc més.